Bueno, Ona, bon dia. Uh, primer de tot, donar les gràcies a la CUP per organitzar aquest acte. No és molt normal i, i de fet, per nosaltres sempre és, és molt engrescador i, i, molt, i molt, ens aporta molta informació poder estar doncs, en unes taules tan heterogènies com amb persones de moviments socials, com polítics, nosaltres que venim més de l'àmbit acadèmic. En primer lloc, jo volia fer una reflexió sobre aquesta taula. Nosaltres parlem de determinants socials sobre salut i si us fixeu en aquesta taula, l'única persona que és metge és la Carme Borrell. La resta no, no són metges, no són professionals sanitaris i són persones eh, que estudiem diferents components de, del que influencia la salut. Això que ens dona, la idea que ens dona és que la salut de les persones depèn de molts factors i que per tant la salut de les poblacions realment té una component molt multidisciplinar. Bueno, a mi el, el que em toca, el que us podré explicar, és parlar sobre classe social, una mica també sobre posició socioeconòmica i salut. Si ens hi fixem, eh, des dels inicis dels temps, quan parlàvem de les societats tradicionals, en tenien la salut i en tenien la posició social d'una persona dins de la societat com una cosa divina. O si sigui, tu naixies en un determinat lloc perquè Déu ho havia volgut i tenies unes determinades malalties perquè Déu ho havia volgut o com unes causes naturals i senzillament era perquè havia de ser així. En el modernisme ja no entenem això, sinó ara el que s'entén i el que tothom dona per suposat és que totes les persones naixem amb les mateixes probabilitats de tenir una determinada malaltia o de tenir una determinada posició social. Aquí el, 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 és on neix, a partir de la revolució industrial, doncs hi ha una mica el concepte de classe social, a partir de com es, es redistribuïen totes les riqueses de la producció. Bé, aquí el que ens ensenya és una, una fotografia perquè moltes vegades quan parlem de classe social o quan els polítics parlen de classe social es basen bàsicament en les dues classes oposades, és a dir, en aquelles que tenen una classe social molt molt afavorida, aquí podem veure el Bill Gates, o en aquells, per exemple, podem veure persones en països de vies de, de, de desenvolupament, o en aquelles persones més desafavorides. El que, no, intent, el que intentaré donar en aquesta xerrada és, és donar-vos a conèixer o intentar demostrar que la salut de les persones es distribueix a la societat de forma gradual. És a dir, la classe social es pot entendre de forma gradual, és a dir, tenim persones que estan posicionades a la societat i, de fet, si nosaltres ens basem una mica en el que serien els, els antecedents d'on sorgeixen les classes socials, tenim dos importants pensadors que acaben de determinar la classe social, que són Karl Marx o Marx Weber, Aquí el que tenen són dues visions de classe social que a vegades entre elles es connecten però tenen les seves determinacions on entenen la classe social com, per exemple, el Max, com una relació de poders entre la classe treballadora o el que ell anomena el proletariat en què ven el seu, el seu treball per salaris que ells no seran propietaris d'això sinó que serà per una altra persona que controlarà tota la cadena de producció o Tenim la visió de, més de Max Weber, que el que entén és la societat, que està basada doncs, en com es distribueix l'economia i com es distribueix el poder dins d'aquesta societat. A partir d'aquí podríem pensar de moltes altres formes de classe social que han anat des, eh, desenvolupant-se a partir d'aquests aquest, inicis eh, més filosòfics, podríem anar veient les diferents eh, visions que s'han anat prenent. La idea clau és que nosaltres com a societat, per molt que puguem anar tots a una, estem, diferentment dividits en posicions socials o en diferents classes socials. I totes aquelles doncs, parteixen d'unes visions teòriques. Aquí el que us mostro és una entrevista que va fer en el programa Redes eh, l'Eduard Ponset a un dels investigadors sobre classe social i m'agrada perquè mostra un estudi, crec que, que la forma en què va anar l'entrevista s'entén molt bé, que és que l'Eduard Ponset li preguntava, diu, em costa de creure i em temo diu que el públic no, que està mirant el programa no s'ho acabarà de creure, és que després d'anys d'investigació hagueu trobat que els funcionaris, és a dir, funcionaris, eh, un estudi que es basava en funcionaris, persones que ja tenen un sou, que no s'han de preocupar en el fons per, per trobar treball ni, per, ni viuen en una condició de precarietat, que estan en l'escala més baixa, que és a dir, aquells funcionaris que tenen una escala de jerarquia més baixa, tenen quatre vegades, diu, no, no mitja ni una i mitja, sinó quatre vegades, més risc de morir que els funcionaris que estan a dalt de tot de, de la cadena. Diu, bueno, es preguntava això, és el que diuen, això és cert? I aquest senyor, que és el Michael Marmot, el que deia, diu, això diu, és totalment cert. Diu, I el més interessant és que, com jo, diu, la majoria de la gent, quan va començar la investigació, pensava en dues idees preconcebudes que tenia tota la gent que no es van complir. La primera és que els pobres tenen més malalties. És a dir, focalitzar-se en els pobres. Són els pobres els que es moren i els que tenen més malalties pel fet de ser pobres. Això era una idea que tenia i que és generalitzada i que la gent pot arribar a pensar. Diu, la segona idea, i com la majoria de la gent pensa, és que aquells funcionaris que tenen un rang més elevat tindran més estrès i, per tant, tindran més risc de petit tac d'acord perquè tenen més responsabilitat i, per tant, doncs, tenen, pot ser que tinguin més eh, problemes de mortalitat. Diu, el que nosaltres vam observar, i això és el que m'interessaria, que sobretot que quedés aquí és que hi havia un efecte gradual. És a dir, no és que els que tinguessin una jerarquia més baixa es morissin més que els que tenien una jerarquia més alta, sinó que els que tenien una jerarquia més baixa es morien més que els que un escaló després aquests es morien més que el d'una escala després i així es anaves pujant. És a dir, hi havia una graduació. Fixeu-vos en aquesta gràfica que el que podem veure és la mortalitat d'aquesta aquest, gent i fixeu-vos a les curves, cada una d'aquestes línies mostra una posició social i la seva mortalitat. La que està en morat és la de la posició social més afavorida dins dels funcionaris. Fixeu-vos que és molt més baixa que la mortalitat que la de dalt de tot, però com hi ha un gradient i conforme anem pujant a la categoria social, anem trobant, conforme anem baixant, anem trobant més taxes de mortalitat. Per què moltes vegades ens fixem i hi ha aquest viatge de parlar de persones més desfavorides? Doncs perquè evidentment aquestes persones són els que els afecta més. De fet, són justament aquests grups, els més desfavorits de tots, els que clar, estan més explotats, els que estan més exclosos. I a més a més, aquesta desigualtat té moltes vegades un component geogràfic. És a dir, aquests grups socials, a més a més, solen viure en determinats llocs molt, molt propers, amb unes determinades característiques i amb uns determinats eh, nivells socials que no són iguals que els de la resta. De fet, aquí eh, m'agradaria, us mostro, com la relació que hi ha entre l'esperança de vida i eh, la riquesa. I aquí el que vull donar peu és el que ja havia dit la primera ponent, i és que si us hi podeu fixar, encara que hi hagi una relació entre la riquesa i l'esperança de vida, podem veure com països que tenen la mateixa riquesa no tenen la mateixa esperança de vida. I això a què es deu? Això es deu, doncs, bàsicament, a com està distribuïda la, la riquesa del país. I si països que tinguin la riquesa molt ben distribuïda per tota la població i països molt iguals, amb menys recursos tindran més esperança de vida. Si no serveix de res ser un país molt ric si no se'n beneficia tota la població a la qual estàs abarcant. I aquí un exemple global, el que m'agradaria anar és un exemple més local, això és Barcelona, són els districtes, i el que podem veure és que, per exemple, del districte de Ciutat Vella, on té una esperança de 80,6 anys de vida, hi ha 5 anys de diferència d'esperança de vida amb el districte de les Corts. Si una cosa com aquesta, d'entrada, doncs, ens impacta. És a dir, si nosaltres hem nascut a Ciutat Vella, ja per ser de néixer en unes condicions socials més desfavorables tenim cinc anys menys d'esperança de vida que a les Corts. Això per què? Perquè tindrem doncs, segurament una posició social no només del barri, sinó individual, molt diferent que la de la resta de, de la comparació amb l'altre districte. I aquest estudi és un estudi que va publicar la Carme Borrell a la revista Gaceta Sanitària, que és una de les revistes eh, espanyoles de, de salut pública, i aquí el que podem veure són dos mapes de Barcelona. No sé si us reconeixeu, però són dos mapes de Barcelona, el qual, en el, que, en el que vosaltres veieu a la vostra esquerra, hi ha pintat l'índex de privació socioeconòmica. És a dir, com més negre siguin, com més fosc sigui, més eh, privació social hi ha en aquelles zones. En el mapa que hi ha a la dreta el que podeu veure és la, la taxa de mortalitat. També, com més negret sigui, vol dir que més mortalitat hi ha. Fixeu-se que gairebé coincideix, un gran percentatge coincideix, les zones negres on hi ha un índex de privació important amb les zones negres on hi ha una elevada taxa de mortalitat. Mostrant així que realment els llocs o els, els barris on hi ha una privació socioeconòmica és aquells que tenen un índex més elevat de mortalitat. Si ens fixem en dades de l'enquesta de, de Catalunya, per passar de Barcelona al que seria Catalunya, aquí el que podem veure són diversos indicadors de salut, per exemple, salut percebuda, mala salut mental o obesitat, i veiem, amb cada un dels, dels colors, la classe social. Com més cap a la dreta, és a dir, en cada una de les malalties, més baixa és la classe social, i el que podem veure és un gradient claríssim entre classe social i cada una dels indicadors de, de salut. És a dir, a pitjor classe social, pitjor mala salut. Però fixeu-vos sobretot en això, en el gradient. Eh? És a dir, va sent com una escala, sobretot aquesta primera que veiem, és molt claríssima com hi ha com una escala. Bé, això serien els homes. Avanço una mica perquè m'estan tallant el temps ja. Bé, què és el que afectaria en, en una població. Nosaltres aquí hem estat parlant d'accés a la qualitat de l'assistència sanitària, parlem, hem parlat d'estils de vides i podem parlar de condicions ambientals o de posició socioeconòmica de l'individu del barri d'on es visqui. El que podem veure és que tots aquests caixons són els que poden influenciar la salut, però el que afecta realment en un elevat percentatge en un lloc on el sistema de salut és universal per tothom i tenim un estat del benestar, és la posició dels sectors socioeconòmics. Per què? Perquè el fet de tenir una posició socioeconòmica ens influenciarà en els nostres estils de vida, ens influenciarà en l'accés als serveis sanitaris i també ens influenciarà en aquelles mesures medioambientals que nosaltres podem tenir. De fet, una de les causes o una no, de les coses que es pot actuar per poder intentar disminuir aquestes desigualtats és sobretot a través de polítiques. Jo ara, bueno, passaré una mica més ràpid, però per exemple ja des de fa molts anys hi havia Wirchhoff que deia que la medicina no és res més que ciència social i la política no és més que medicina a gran escala. És a dir, si no tenim en compte la política, nosaltres eh, poc eh, podrem fer. Per què? Doncs perquè la política és l'encarregada de redistribuir tota la riquesa del país. És a dir, això és un model, un model Barcelona, que van crear, doncs, entre altres investigadors, Vicenç Navarro i la Carme Borrell, en la qual ens explica com relacionen doncs, els recursos de poder que hi ha en un país, els sindicats, l'estat del benestar, com el mercat de treball, és a dir, el percentatge de dones, que, com, aconseguir aconseguir aquesta societat sigui més igualitària, tant com les desigualtats socials inherents en el país acaben afaltant a les desigualtats en salut. Per exemple, aquí el que podem veure és una relació entre els anys de governs socialdemòcrates i la taxa de mortalitat, veient que realment a més anys de governs socialdemòcrates menor és la taxa de mortalitat. És a dir, aquells països que fan majors polítiques redistributives tenen menor taxa de mortalitat. Bé, aquí us ficava, no tenim gaire temps, però us ficava un exemple d'un cas particular, d'una malaltia, un mapa conceptual de la diabetis, per veure, per exemple, com tots aquells factors que nosaltres podríem pensar que relacionen amb la diabetis com dieta, activitat física, totes aquestes relacions estan mediats per la posició socioeconòmica i si la posició socioeconòmica ens determinarà si tenim o no tenim temps per poder fer activitat física si tenim espais verds on vivim per poder fer activitat física si ens podem permetre el luxe de tenir temps per fer activitat física o al revés si podem permetre'ns el luxe de comprar certs aliments per tenir una dieta més saludable si tot això està mediat i això ens afectarà en tot el procés de la malaltia i finalment el que m'agradaria acabar és amb la definició que segurament molts ja coneixeu de l'Organització Mundial de la Salut on subratlla tant la dimensió moral i ètica del concepte de desigualtats en salut, ja que són causes innecessàries, poden ser evitables si, si construïm una societat més justa i a més a més que hi hagi desigualtats en salut ens provoca una tremenda injustícia. I per tant, i això ho podeu llegir en el llibret que heu tingut, una de les coses a les que hem d'atacar són a les causes de les causes, és a dir, el conjunt d'aquells factors socials, econòmics i polítics que el que fan és afectar com nosaltres ens comportem en els estils de vida i com nosaltres tenim un accés als serveis sanitaris. Moltes gràcies.